I com cada any el museu ha organitzat aquest cap de setmana la passejada natural per descobrir les diferents propietats de les plantes que podem trobar al voltant de Cardedeu. Moltes cases de Cardedeu tenen plantes que decoren els seus jardins. Però aquest no és l'únic ús de les plantes, sinó que es poden fer servir per cuinar o fins i tot per curar. Amb la passejada natural d'aquest dissabte, els assistents van poder aprendre que l'ortiga és diurètica, que el salze té propietats analgèsiques o que la ginesta és millor no utilitzar-la perquè pot provocar diarrees i vòmits. Llavors avui farem una excursió per tota la riera de Cardedeu explicant una miqueta aquelles plantes que anem trobant, perquè no hi ha res més que agradar a tothom que passejar per algun lloc i trobar una planta i saber quina és i, si tens sort, saber quins usos pots fer servir amb ella. El bon temps va acompanyar la passejada, on no només es van aprendre les propietats de cada planta, sinó que també hi havia qui immortalitzava les millors herbes i els més petits, fins i tot, van aprofitar per collir flors i fer-ne un ram. La de rosa